Som a Mataró, la ciutat on el 1848 va arribar el primer ferrocarril que va circular per la península Ibèrica. Prop d'aquí trobem Can Palauet, un dels espais a través dels quals es desplega el MAC, o Mataró Art Contemporani. Una plataforma de creació, producció, formació i difusió a l'entorn de l'art contemporani, impulsada per l'Ajuntament de la ciutat i el Departament de Cultura. El MAC és el primer dels projectes que avui coneixerem a Territori Contemporani. Un programa que vol fer visibles les plataformes de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts al MAC. Per conèixer aquesta iniciativa, som amb la Gisel Noé, la directora del MAC. Gisel, què és el MAC? El MAC és un projecte, en realitat és un centre d'art contemporani que tenim a Mataró, una mica hereu de Can Xalant. Es va presentar el 2013, però va començar a funcionar el 2014, i de moment estem fent servir les sales de Can Palauet per desenvolupar el projecte que passa en aquestes sales, en altres espais de la ciutat, o també escoles, instituts, espais diversos, esperant poder traslladar-nos nosaltres i tota l'activitat a la presó que està ara en procés de començar unes obres que tenim previst que acabin durant l'any que ve i, per tant, el 2020 esperem que podem traslladar el MAC en aquesta seu. És un espai preciós al centre de la ciutat. I aquí a Can Palauet quina mena d'exposicions feu? Aquí a Can Palauet fem exposicions, normalment són produccions pròpies, a vegades són coproduccions que fem amb altres centres d'art o itineràncies que acollim, però que sempre intentem tunejar, afegint artistes més vinculats al territori de Mataró i per extensió de la comarca. I també hi tenim un petit espai que és una mena d'espai laboratori, que és una sala que en diem MAC Espai, on sovint hi ha treballs de processos creatius que volem ensenyar o coses que es deriven de processos fets amb projectes educatius com Zona Intrusa, o a vegades artistes que comencen i necessiten un espai molt petit i volen intentar de produir alguna cosa petita en aquest espai. I ara què teniu? Ara tenim una exposició de la Regina Jiménez que es diu El sol i la taula. Me l'ensenyes? I tant. Feia temps que teníem ganes de treballar amb la Regina Jiménez i la vam convidar a fer alguna cosa. Ella va dir que sí de seguida i de fet ha fet tres peces expressament per Can Palauet. Aquestes són les peces, dues de les peces que ha fet, aquestes plantilles per fer servir, que com pots veure la gent ve aquí, les agafa de la paret, dibuixa. I aquestes 10 taules, que són 10 sols, que són el sol vist des de cada un dels planetes, la Terra inclosa, que és aquest petit gravat d'aquí, on ha fet, diguem-ne, escala, aquell és el més petitet, i aquesta és el sol més gran. Aquí dins també hi ha la tercera peça que ha fet, que és una porta de ferro, que justament també té relació amb els sols i amb aquests ratxos solars que extreu d'aquests atles antics i que l'està fet a mida de la porta de Can Palauet, de manera que ha fet com tot un treball molt, molt exprés. L'educació és crucial, no?, per fomentar nous públics respecte a l'art contemporani.
I vosaltres teniu un programa que es diu Zona Intrusa, oi? Zona Intrusa el dediquem als instituts de secundària i batxillerat, incloent-hi els batxillerats artístics que hi ha a la ciutat. I és un projecte que aquesta és la 12a edició, per tant, fa 12 anys, el 2006, vam pensar que, com que era una franja d'edat que ja es perd i no ve a les visites comentades i en els serveis educatius normals de les exposicions, els havíem de recuperar d'alguna manera. I aleshores vam decidir que en lloc de que ells vinguessin aquí, cosa que no passava, aniríem nosaltres com a intrusos, per això es diu Zona Intrusa. Aquest és un nom que li va posar l'Oriol Fontdevila, que va ser el primer comissari al qual li vaig demanar que pensés un projecte que fos això, anar als instituts, fer una itinerància amb un element intrus i explicar l'art contemporani a casa seva. En aquest projecte que ens comentaves ara, relat d'una exposició, hi va participar un artista, el Rafael G. Bianchi, que anirem a conèixer avui. Ens podries explicar com va anar la seva col·laboració? El relat d'una exposició va ser una aventura molt especial que vam fer en col·laboració amb dues escoles de Mataró alhora. Eren en total 75 nens, els quals vam demanar que fossin els comissaris, els redactors, els muntadors, els ideòlegs de com havia de ser també el servei educatiu. També van acabar fent les visites i també van triar, evidentment, com a comissaris, els artistes i les peces que volien de cada un dels artistes. El Rafael els va interessar moltíssim totes les pintures que havia fet dels vuit pics de més de 8.000 metres que ell havia pintat i, per tant, li van demanar aquesta peça. El MAC Mataró Art Contemporani promou la mostra El relat d'una exposició, pensada i creada per alumnes de cinquè de primària de les escoles Angeleta Ferrer i Montserrat Solà. Aquesta exposició és un projecte pilot en què 75 alumnes de les dues escoles han après durant mig any com fer una exposició d'art contemporani. L'absurd, el joc i el sentit de l'humor són les principals eines de treball de Rafael G. Bianchi. Amb elles, aquest creador reflexiona entorn la figura de l'artista o alguns dels seus temes predilectes, com la poètica de l'estupidesa o la capacitat subversiva de l'absurditat. Ho fa mitjançant pintura, dibuixos, fotografies retallables o edicions per desplegar una dinàmica que generi més preguntes que respostes. Condició fonamental, diu, per accedir al coneixement. Soc Rafael G. Bianchi i soc artista plàstic. I com diu un amic, busco excuses per pintar. Rafael, vas néixer a Olot i la pregunta és ineludible. Tens algun vincle amb l'entorn o amb l'escola paisatgística? El meu pare, crec. Una de les coses que explicava el meu pare era la història d'un personatge, una persona, que quasi que es va convertir en personatge, que es diu Joan de Cabirol, i que una persona més gran que el grup de joves que sortien a pintar la Moixina i que tenia la particularitat de que sempre pintava la mateixa obra, sempre el mateix quadre des del mateix punt de vista perquè tenia una fixació en reproduir la realitat tal com era. Però la realitat és canviant, amb la qual no, en la mateixa sessió d'aquell dia passaven diverses coses. Apareixia un núvol,
sortia de plano i ell el pintava, l'esborrava, apareixia una vaca, se'n anava, el pintava, l'esborrava, amb la qual cosa, segons el meu pare, durant els anys que van estar sortint periòdicament a fer aquest exercici de pintura planerista, doncs ell només en va pintar un. Això a mi em va agradar tant com a història, com a relat, que fa relativament poc, el 2012, vaig començar un reenactment, diguéssim, és a dir, repetir aquest gest, i des d'aleshores que estic fent la pintura d'una vista, que és una pista d'atletisme, hi vaig quan puc, normalment a l'estiu. Consideres que el joc i l'humor són eines teves de treball? Sí. Si fem un repàs de moltes de les meves obres, veiem que són jocs, des de retallables a... també hi ha alguna referència al futbolín, hi ha uns gronxadors, hi ha un tanc que està formalitzat com si fos un joguet, és a dir, el joc i el joguet, que formen part del mateix llenguatge. I també tens un interès per figures com el bufó o el pallasso, com per exemple es veu en una obra teva que es diu No preguntis a l'ignorant. Bé, el bufó em sembla un personatge interessant perquè té aquesta particularitat de que pot ser crític davant de la persona que està criticant i generar al mateix temps un somriure i que no li tallin el cap. I sempre és pirata que no em tallin el cap. Però en aquest cas el bufó feia referència a la imatge romàntica de l'artista com a geni i jo em presentava com un artista antigeni. Quin paper juga l'absurd a la teva obra? Home, em sembla una bona manera de confrontar-te amb la realitat. Aleshores, com el joc i el joguet és una eina de treball, no? Un recurs. En un dels teus projectes vas pintar els 14 cims més alts del món. Creus que hi ha alguna relació entre l'artista i l'alpinista? En el meu cas, així ens ho plantejava. Era com el punt de partida, no? Era com l'statement. Em semblava tan absurd pintar com pintava les muntanyes com el fet de pujar una muntanya per tornar-la a baixar. I aquest era el vincle principal, el primer. Després es va desenvolupar el projecte com es desenvoluparia un projecte d'un alpinista, amb la necessitat de documentar-ho videogràficament, mostrant les eines de treball. Sí, en aquest diguéssim, plafó podem veure, per exemple, una sèrie de càmeres que serien les càmeres que es van fer servir per filmar la pel·lícula on es mostrava com jo pintava els 14 cims més alts del planeta. I després que vas entrar en una dinàmica obsessiva en relació als lloros, ens ho pots explicar? Bé, al final jo crec que l'artista entra en dinàmiques obsessives sempre. El 2007, no, el 2007 es va començar la sèrie de les muntanyes i quan portava uns anys treballant-hi, perquè va durar 5 anys pintar-les, vaig fer un projecte al mig que es deia Quin soy jo, que era respondre un test d'aptituds, d'intel·ligència i d'aptituds. En aquest test, que es va plantejar als anys 50 per un par de sociòlegs, el resultat que va sortir d'aquest test era que era un artista mediocre, poc imaginatiu, però un gran copista. I des d'aleshores que estic treballant en aquesta línia. Em va semblar que el lloro, com a alter ego, era l'animal perfecte. No? El que parla sense saber el que diu, però que parla segons ha après
de la veu d'un altre. No? I el Lloro va acabar protagonitzant un projecte teu que es deia Col·leccionista absent, no? Era un dels personatges del Col·leccionista absent. El Col·leccionista absent partia d'un quadre de Fortuny, que té diferents títols, un d'ells és el Col·leccionista d'estampes, i en la primera versió de Fortuny apareix un lloro. I em va semblar que era la versió ideal, ja que el lloro em genera aquesta fascinació. No? En què estàs treballant ara? Doncs amb aquesta mateixa dinàmica de còpia estic treballant en un projecte que es diu How to Paint Mountains. Com pots veure, es divideix en unes fotocòpies i després jo treballo al guaix uns fragments d'aquestes imatges. Això és un projecte que sorgeix d'un encàrrec. El David Armengol em va regalar el llibre de Werner Herzog de Caminar sobre el gel. Arrel de la lectura d'aquest text, vaig desenvolupar un projecte de llarga durada que consisteix en reproduir a escala 1 un manual que t'ensenya a pintar muntanyes segons l'Alfred Wanz, que és el mestre que dona les claus per aprendre a pintar muntanyes. Ets docent a la Facultat de Belles Arts a la Universitat de Barcelona. Com veus les noves generacions d'artistes? Home, hi ha de tot, no es pot generalitzar. És una bona pregunta. Eh? A la Facultat de Belles Arts hi ha molta gent que no vol ser artista, això per començar. Però els que sí que ho volen ser, quan arriben a primer, arriben plens de prejudicis, amb un gran desconeixement del que és l'art contemporani, esperant aprendre tècniques com el dibuix, la pintura i l'escultura. Quan arriben a quart, molts d'ells ja es dediquen a la performance, a despullar-se i a córrer al redor dels professors en pilotes. Però com que diguéssim que el nostre espai és tan precari, diguem que la majoria ho deixen. O sigui, acaben la facultat i passen a la docència o es dediquen a altres coses. Vas participar en un altre programa educatiu, però no com a docent, que és l'Artistes a l'Autònoma, amb el Joan Minguet. Sí. Què ens pots explicar d'aquella iniciativa? Doncs el Joan Minguet em va convidar a parlar del meu treball i vaig intentar-lo explicar a un grup d'alumnes que eren d'història de l'art, no eren de belles arts. Aleshores, bé, vaig intentar ser el més pedagògic possible i seductor alhora, però no sé si ho vaig aconseguir. A finals dels anys 70, Teresa Camps, professora d'Història de l'Art a la Universitat Autònoma de Barcelona, va començar a organitzar mostres d'artistes emergents als espais lliures de la Facultat de Lletres. La seva intenció era acostar els estudis universitaris a l'art contemporani i a la pràctica artística real. Aquest mateix esperit és el que ara anima Joan Minguet a organitzar el programa Artistes a l'Autònoma. Joan, pel que fa a la presència de l'art contemporani a la universitat i concretament a l'Autònoma, hi ha un nom que ens sembla ineludible, el de Teresa Camps. Ens pots explicar una miqueta el seu llegat? Sí, la Tere, quan va iniciar la facultat, o més ben dit, els estudis d'art, ella va ser un punt clau per poder entendre una cosa que després hem intentat recuperar, entendre que l'art contemporani no es pot explicar només a les aules, sinó que s'ha de practicar, que has d'estar en contacte amb els artistes. I això ella ho va fer a través de la creació d'un espai d'exhibició en el qual venien artistes de fora i també la col·laboració d'estudiants, dels estudiants que més interès tenien per poder, diguem, aplicar aquesta norma general, no? Que és el que hem intentat després que la Tere doncs, ha anat deixant els llocs fins ara que s'ha jubilat, doncs mantenir aquest llegat que dius tu, no? O sigui, d'intentar que, com que tenim artistes vius, ho tenim tot molt recent, tractar l'art contemporani d'una manera diferent de l'art medieval, de l'art modern,
que són artistes que ja no podem conèixer i que només es poden estudiar a través de l'arxiu. Des de fa uns anys organitzes el cicle Artistes a l'Autònoma. Quin és l'objectiu d'aquest programa? Bé, l'objectiu és intentar equilibrar un problema que tenim a les universitats, especialment aquesta que està a 30 minuts de Barcelona, i és que les universitats avui dia són una mena de fàbriques amb uns horaris inflexibles que no permeten allò que nosaltres quan anàvem a la universitat fèiem, que és saltant-nos classes, anar a classes d'uns altres. Ara està tot com molt compartimentat i, per tant, és gairebé impossible trobar moments per anar als espais museístics de la ciutat. També és veritat que els museus donen molt poques facilitats a les universitats, al MACBA, al MNAC, no hi ha manera de fer convenis. I aleshores, quina és la solució? Doncs si els artistes no hi podem anar, als artistes se'ls demana el favor i amb una gran generositat per part seva, doncs perquè han passat molt bons artistes amb sessions realment extraordinàries en què els alumnes veuen que l'art contemporani és realment diferent d'allò que se'ls explica a través de les projeccions en pantalla. Entre els artistes que has portat, el Joan Fontcuberta, la Núria Güell, el Francesc Torres, la Nora Encarola, el Gonzalo Elvira, també hi havia el Rafael Gebianchi, a qui hem conegut avui. Què ens podries explicar de la sessió que va fer aquí? Home, doncs com ell és, no? Amb una frescor, una manera de presentar el seu treball que a mi em va encantar perquè era, diguem, de sacralitzar-la. Va començar posant el seu ninot de l'ignorant. Llavors, clar, la gent no sabia de què anava, no? Almenys em sembla que la majoria d'alumnes no ho sabien, però ell, en canvi, de seguida va connectar amb aquesta idea de l'art que és una mirada distant, una mirada gairebé diria irònica, però molt profunda alhora, perquè l'obra del Rafael jo crec que és molt, molt interessant. I quin diàleg s'estableix amb els alumnes? I quin futur té aquest cicle? El diàleg és... a mi no m'agradaria ser ara excessivament hiperbòlic, però hi ha hagut moments d'una intensitat majúscula. Per exemple, quan la Núria Güell ve aquí en aquesta aula i seu a la taula i comença a explicar la seva obra, que té aquesta implicació personal tan gran, i hi havia un silenci sepulcral d'atenció d'allò que estava dient. En el cas del Francesc Torres també me'n recordo, també quan ell explica allò de les fosses de Burgos, de la Guerra Civil, o el seu treball dels magatzems de l'11 de setembre. És aquella, uns moments d'una gran capacitat de comunicació entre l'obra i els alumnes, però a través de la mediació del propi artista, no? I són moments realment extraordinaris. El futur, en fi, jo crec que l'única manera que tenim d'apropar l'art contemporani i la creació en general actual als alumnes és aquesta. I per tant, mentre hi hagi aquesta generositat dels artistes, dissenyadors, fotògrafs, a poder venir aquí, jo ho seguiré intentant perquè és una manera, o gairebé és l'única manera, com deia, de donar la volta a aquesta dificultat que hi ha d'entesa entre una cosa que hauria de ser natural, que passa en els països anglosaxons, que és que els museus d'art contemporani i els departaments universitaris s'entenen a la perfecció. Rafael Gebianchi fa servir el joc i la ironia per comunicar-se amb el món. Els nens també fan servir el joc per aprendre a estar al món. Uns nens que juguen a fer de comissaris i descobreixen que un dels trets diferencials de l'art contemporani és que s'obre a la participació del públic. Una participació també normalitzada a les aules universitàries, gràcies, en bona mesura, a la tasca dels docents que van decidir portar l'art, els artistes i altres professionals als campus per fer-ne uns espais més vius. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir descobrint i explorant plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani.
se suposa que l'art té que ser crític, no? I radical i no sé quantes coses més. Però, esclar, si estàs depenent de les institucions públiques perquè això sigui possible, és una miqueta raro que algú t'estigui donant les possibilitats de que tu exigis una crítica que pugui ser realment, absolutament, 100% lliure, independent, no? I que pugui anar a la seva. Això és absurd, no? S'intenta fer el que es pot i de la millor manera possible, però hi ha algú que grinyola i algú que no quadra. No? I clar, mentre hi ha mitjans i mentre tot sembla que va bé, doncs vale, però quan es crea inestabilitat, i la inestabilitat no és únicament econòmica, sinó la inestabilitat que produeix el que l'economia estigui com està, i per les causes per les que està com està, aquests mitjans que havíem tingut fins ara desapareixen, esclar, estem en un cul de sac.